si un metge ha dit a casa que treu dret a estudiar en tripunte, si sigo que la fill meu, Salau equipa complicat, si treu un joc fort especial, si crec que treu que si pregatits pentru lupta mare. No s'accepta un metge o short, sigur que en mitja data hem jugat curs de l'ou a fost o short, si no a fi a comar. Si treu que surten pregatits pentru lupta així que estic a 3 punts a casa.